La terra. La terra que volem. La terra que volem conservar. La nostra terra. Reduir, reutilitzar, reciclar. La nostra proposta són les 3 R's. Reduïm, reutilitzem i reciclem. Consumim menys i estalviem recursos reciclant tot allò que ja no podem fer servir. Per a coordinar els nostres esforços, existeix l'Entitat Metropolitana per al Tractament de Residus, l'EMTRE. Tot comença quan tires la teua bossa al contenidor gris o al marró. A l'EMTRE treballem per a classificar els residus, recuperar materials i evitar abocaments incontrolats, per reciclar, fer compostatge. La gestió. L'Entitat Metropolitana per al Tractament de Residus dona servici a 45 municipis. La seva missió és gestionar de manera segura els residus de més d'1,5 milió de ciutadanes i ciutadans. Tractem acuradament més de 600.000 tones de residus anuals i aconseguim que més d'un 20% es reutilitze, recicle o es recupere, sent una de les entitats del sector més destacades a nivell nacional. Tot això gràcies a la taxa Tamer, una aportació ciutadana que fa possible la prestació del servici de tractament i eliminació dels residus de l'àrea metropolitana de València. L'acció. L'EMTRE compta amb 2 plantes de tractament de residus i compostatge, una a Manises i l'altra a Quart de Poblet, una planta d'eliminació de residus no perillosos a Dosaigües i 20 ecoparcs fixos i 6 ecoparcs mòbils. A les plantes de Manises i de Quart de Poblet classifiquem i recuperem tot el material orgànic i inorgànic que depositem als contenidors. A la planta d'eliminació de residus no perillosos de Dosaigües controlarem durant més de 30 anys tot allò que no podem recuperar. Als ecoparcs facilitem als ciutadans la separació responsable dels residus i la protecció del medi ambient. El resultat global. Amb el teu compromís i l'ajuda de l'EMTRE, fem que actuant localment, actuem globalment. Junts, fem un món millor. EMTRE, Entitat Metropolitana per al Tractament de Residus.